estem en el centre de la ciutat de València. Val? Les ruïnes romanes estan allà darrere. Això és el centre tradicional de la ciutat de València. La ciutat de València se funda en l'any 138 abans de Crist. Val? I la funden veteranos de la guerra contra Viriato. Val? I en el 138 abans de Crist se funda la ciutat de València. Lo que passa és que en els anys 70 abans de Crist, és a dir, 70 anys després, hi ha una guerra civil en Roma que enfronta a Pompeu i a Sertorio, i nosaltres, que tenim molt bon ull, se vàrem aliar en Sertorio. Vengueren, destruïren la ciutat, val? I estigués 50 anys abandonada. Per al segle I després de Crist, l'activitat va començar a brotar. Una de les coses que més crida l'atenció i que ha guiat els arqueòlegs per a fer excavacions per així prop és que per a fer els ciments de la basílica se varen utilitzar làpides de l'antic cementeri romà. Aleshores pensem, oi, per aquestes pedres? Perquè estaven prop. Val? I per a construir, per a que dur les pedres de lluny, si les tenim al costat. I quan encara no existia la cultura patrimonial que existeix ara, pues al lío. Val? I així tenim la porta gòtica de la catedral, que és la tercera que ens faltava per veure. La porta gòtica de la catedral, que és on s'ha reunit el famós Tribunal de les Aigües, un dels tribunals més antics que hi ha en Europa, de tradició antiga, i en la façana i en la porta gòtica anem a remarcar només un detall. En l'època mitja, pues, les poblacions no cristianes que vivien dins de la ciutat, moriscos, jueus, vivien una situació que moltes voltes no era políticament pacífica. Aleshores diuen que els jueus de la ciutat de València van fer una bona aportació econòmica com a regal a la ciutat per a la construcció d'aquesta porta. Per això, si se fixeu, en el rosetón està l'estrela de David. La vegeu? Sí. Tenim la porta gòtica de la nostra catedral, la signatura que deixaren els jueus que van fer l'aportació econòmica.